Aquest diumenge 23 d'octubre, l'Associació de Veïns del Canal ha gaudit d'una jornada de celebració amb motiu del seu 50è aniversari. En un matí ple d'activitats, l'expresident de l'entitat, Santi Moreno, ha recordat totes les persones que en el seu moment van constituir l'associació veïnal, com el sacerdot Ignasi Mora i l'Antonio Massegosa, el primer president de l'associació, així com aquells que ja no hi són. Moreno també ha parlat de la història de la barriada i de com ha evolucionat en tots aquests anys. Los dos canales estaban en descubierto y cuando ibas a bajar la basura te encontrabas unas ratas de medio metro. Y los primeros años de esta asociación de vecinos fue intentar decentar el barrio. Esa fue la labor de aquellas personas. Una asociación de vecinos que me vino a la memoria este jueves que estuve aquí con la Junta, que una vez, teniendo el permiso para hacer la asamblea de socios, porque cada vez que había que hacer la reunión de socios, tenías que ir al gobierno civil de Barcelona a pedir autorización, te la concedían. Y una vez que teníamos la autorización a hacer la asamblea de socios, nos encontrábamos que teníamos una patrulla de la Guardia Civil aquí en la puerta, que nos quería impedir hacer la asamblea. Y dijimos, hombre, pero si tenemos la autorización de gobierno civil. Y dice, no, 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 aquí no se hace nada. ¿Y por qué? Porque estábamos preparando la semana reivindicativa del canal para que cubrieran el canal y tal. En un matí ple d'activitats hem pogut veure una mostra de ball a càrrec de Sant Mat, un grup de ball format per veïnes i veïns del barri. Així com la presència de l'enxuscat i els gegants de Molins de Rei, que han ballat al ritme de les gralles. I els parlaments de l'actual presidenta, Rosa Ricard, l'alcalde Xavi Paz i la regidora Jessica Revestido. I també tenen un paper molt necessari en la dinamització del barri per promoure la convivència i cohesió i el sentiment de pertinença de totes les persones que hi vivim. Una tasca que ha fet l'Associació de Veïns i Veïnes durant aquests 50 anys. Vagi per endavant el nostre agraïment a totes les persones, homes i dones, que han format part de les diferents juntes de l'entitat. Per tancar l'acte es va inaugurar el mural fet per l'artista molinenc Josep Maria Cubill, un mural en què hi apareix el pont de la cadena i que va ser escollit per votació popular en una magnífica representació dels orígens del barri. Estic molt content d'haver fet aquest mural, però no l'he fet jo sol, l'autor sóc jo, el senyor Màxim Beltran, el senyor Esteve Reventós i el senyor Alm, Josep Alm. Aquests són tots els autors i estic agraït a tota l'entitat de l'Associació de Veïns per haver pensat en nosaltres, per haver pogut fer aquest mural. Perquè per mi és un honor, degut a que jo visco aquí dalt i aquesta és la meva zona, és el meu terreny. Gràcies a tots per haver assistit i que sigueu molt feliços. Visca l'Associació de Veïns dels seus 50 anys. Així, després de 50 anys omplint els carrers d'activitat, les veïnes i veïns del canal esperen poder seguir teixint xarxes i fent de la seva barriada un lloc cada cop més viu.